Infopodcast Bellvei. Hola, com va? Avui és dijous 1 de febrer de 2024. El sol ha sortit a les 8 i 4 minuts i es pondrà 4 minuts abans d'un quart de 7 de la tarda. Quin temps ens espera? Doncs el Servei Meteorològic de Catalunya diu que avui seguirà sent un dia de cel serè. Les temperatures pujaran fins als 17 graus al migdia i també a la nit i matinada, quan arribaran als 8-9 graus. I què has de saber a aquesta hora? Doncs que aquest dimecres el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha visitat el Vendrell per inaugurar la seu de Pimec a la comarca. El sector empresarial li demana que s'atengui les necessitats del Baix Penedès per generar més llocs de treball. El president de Pimec a la comarca, Enric Llorenç, destaca que el Baix Penedès creix en població, però que també manté uns índexs d'atur massa alts. Si hem crescut tant en població, és que la gent ve a dormir aquí al Vendrell, i a la comarca, i va treballar a Barcelona. Llavors, el que hem d'intentar buscar és una industrialització per poder tenir treball aquí a la comarca i que doncs, la gent es quedin aquí i puguin gaudir de la feina a prop de casa. Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball. De què estem parlant? D'incrementar el pes de la indústria en la nostra estructura econòmica. El 20% del valor afegit brut de la indústria pugui ser el 2030 el 25%. Volem arribar a aquest 25% del pes de la indústria el 2030 al nostre país, al conjunt del territori. Per tant, també i especialment al Baix Penedès. D'altra banda, també t'expliquem que l'escriptor vallveienc i col·laborador de Vallvei Ràdio, Ramon Valls, presentarà aquest mes la seva novel·la Vaig sentir trucar al timbre. El seu programa, l'Alambí d'Escriptors d'aquesta setmana, va ser ell l'entrevistat parlant d'escriptura, del programa i també, és clar, de la novel·la. Sobre Vaig sentir trucar al timbre, deia això. Per unes situacions personals doncs vaig tindre rancúnia una persona que després vaig dir tens d'estimar, no? I es va arreglar tot amb temps i una abraçada ho va arreglar tot. Quan vaig decidir a parlar d'aquesta paraula que em voltava pel cap, vaig pensar en això. I això em va dir, bueno, doncs tens de parlar de ti mateix i fer-la una novel·la intimista en la qual reconeguis tant lo bo com lo dolent que tens i algo molt interessant. Com t'agradaria ser? Ramon Valls farà la primera presentació del llibre a la Biblioteca de Cubelles divendres 23 de febrer i després té previst fer-ne també a la comarca, a Calafell i a Vallvei. El programa el podeu trobar al web i les xarxes de Vallvei Ràdio. També t'expliquem que avui hi haurà junta de govern i que, entre d'altres coses, s'hi aprovaran les bases de la convocatòria per a l'atorgament d'ajuts al comerç local 2023-2024 i la farmàcia de guàrdia per a la propera nit i matinada és la de Jaume Rovira al carrer Prat de la Riba número 8 del Vendrell. Fins aquí l'Infopodcast Vallvei d'avui. Demà hi tornem. Infopodcast Vallvei, una coproducció de Vallvei Ràdio i la xarxa.